Hola, xiquets i xiquetes. Avui anem a repassar les formes geomètriques. Mireu, tenim el cercle, el quadrat, el triangle i el rectangle. Però a més, avui, esta màquina és un poc màgica i ens canviarà les formes... Bueno, les formes no, ens canviarà el color de les formes. Mireu. El cercle que anem a posar a la màquina és de color rosa, val? A veure què mostreu, què mostreu. Ai! Un cercle, però de color blau. Vaja, sí que és màgica, sí. Anem a veure què li passa a este quadrat de color verd. Entrem per ací. A veure què ix. Uau! Mos ha eixit un quadrat de color rosa. Uau! I això que el d'antes era verd, eh? Anem a veure què li passa a este triangle de color blau. A veure. Sí! Un triangle, però ara de color verd. I per últim, anem a posar este rectangle rosa. A veure què és. Ja ho veig. Uau! Un rectangle de color verd. Sí que és màgica esta caixa. Esta màquina ara ens canviarà el tamany. Si mireu així, teniu un triangle verd gran i l'ha transformat en un triangle xicotet. Anem a veure si a nosaltres també ens transforma les nostres formes. Mireu, tenim un cercle blau gran. Anem a posar-lo per ací. Mos traurà un cercle xicotet? Anem a veure. Ah, sí! Ens ha tret un cercle xicotet de color blau. Anem a veure ara què passa en el quadrat rosa. L'entrem per la màquina. I ara ens hauria de treure un quadrat com? Xicotet. A veure. Sí, molt bé. Anem a veure el rectangle de color verd, que és gran. A veure si també ens el transforma en un rectangle xicotet. A veure. A veure, que ja va. Sí! Ens ha tret un rectangle de color verd, també xicotet. I per últim tenim un triangle de color verd gran. A veure si ens el transforma en un xicotet. Atenció. Sí! Així tenim un triangle verd i xicotet. Ara nosaltres vos deixarem una activitat també per a que pugueu transformar també vosaltres les vostres figures. Un beset molt fort. Fins pronte!